Més coses. Segons les darreres estadístiques de l'INE, gairebé el 30% de la població de les Balears passa el confinament a pisos d'entre 75 i 90 metres quadrats. De mitjana, a cada casa viuen 3 persones. El Col·legi d'Arquitectes apunta que les llars no estan dissenyades perquè la gent hi convisqui les 24 hores del dia. Ja fa 3 setmanes que estan tancats a casa i la cosa s'allarga. Durant aquest temps hem descobert que no és el mateix estar confinat a un pis petit que una casa en terrassa o un xalet en jardí. La darrera enquesta sobre població i habitatge de l'Institut Nacional d'Estadística revela que més del 25% dels residents de les Balears viu a pisos d'entre 75 i 90 metres quadrats. Una enquesta més recent apunta que de mitjana a cada llar conviuen pràcticament 3 persones. La majoria dels blocs es varen construir als anys 60 i 70, mentre que el boom de cases unifamiliars fou a la dècada dels anys 90. Però estan les cases dissenyades perquè ens hi confinem les 24 hores del dia? La resposta és no. Les cases no estan pensades perquè una persona estigui 24 hores tancada i durant molt de temps. Realment les cases estan pensades per la vida comú de les persones que se'n van a casa seva a dormir, descansar, però després han de sortir per fer altres activitats, com som l'oci, anar a fer feina, fer esports. Durant la quarantena han percebut amb més detall com els diferents tipus de cases marquen la diferència. Hi ha habitatges que tenen pues, una sala, un menjador, i tenen un o dos dormitoris, i tenen un o dos banyos, i tenen les cuines separades, i en canvi altres habitatges que són molt petits, molt reduïts, i això fa que la vida, o la vida de llarg de molt de temps dins d'elles pues, se faci més complicada. L'aïllament també ha posat de manifest la nostra relació amb l'espai públic. També ens hem de fixar en el que són les ciutats, no? Les ciutats, els pobles, els espais públics que ens fan la relació a l'urbanisme, així aquesta relació que nosaltres mantenim en la ciutat, en el carrer, és molt important. Ara trobam a faltar, bueno, ara ens passejam normalment per els carrers i les places i no ens fixam si tenen arbres, si tenen faroles, si són agradables. Ara ens donem compte que l'espai públic és un espai molt important i que la nostra vida també té molt d'interès. Segons els experts, aquest confinament ens ha d'ensenyar a valorar i cuidar l'espai que habitem.